El Centre de Cultura i Natura Can Trona de la Vall d'en Bas ja és una realitat. El que va néixer com el Museu del Camp d'aquest municipi s'inaugurarà diumenge sota un nou nom, una nova imatge gràfica i totalment redefinit. Això no serà un museu, sinó serà un centre dedicat precisament a posar en valor el patrimoni cultural i natural del nostre territori. I quan dic el nostre territori, estic parlant tant de la vall com de la comarca. Benvinguts a les notícies. Can Trona neix amb 5 espais oberts, entre ells la nova oficina de turisme i l'exposició permanent de l'equipament l'Ecomuseu. Avui també expliquem que han començat les obres al carrer Macarnau, que provocaran durant l'estiu alguns talls de trànsit. L'Ajuntament d'Olot vol tenir acabats els treballs per les festes d'altura. Les obres costaran al voltant d'uns 200.000 euros i estan regulades dins del pla d'asfaltatges de l'equip de govern. I l'Albert Torre Malagrí de Olot ha començat la temporada d'estiu superant les pernoctacions de l'any passat. En el que portem de 2016, l'equipament ha comptabilitzat més de 8.500 estades, 400 més que l'any anterior. Per millorar l'ocupació s'han fet reformes als banys i a la planta baixa de l'edifici. El cost ha estat d'entre 80.000 i 90.000 euros. El Servei de Català Olot-La Garrotxa fa bon balanç del curs 2015-2016. Al llarg de l'any s'han recuperat alumnes en relació al curs anterior i la tendència a l'alça ja fa 2 anys que es percep. Els grans reptes del servei, però, no són dins de l'aula, sinó fora, per aconseguir que la gent parli en català als estrangers. Diumenge es celebrarà la inauguració oficial del Centre de Cultura i Natura Can Trona de la Vall d'en Bas. Es posarà en marxa amb 5 espais oberts, inclosa la nova oficina de turisme del municipi que es trasllada des dels hostalets d'en Bas fins a aquest espai. Després d'anys de disposar d'una infraestructura inacabada, el Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas es posarà en marxa a partir de dilluns, però no ho farà com un museu, tal com va ser ideat per l'anterior equip de govern del municipi, sinó que s'ha redefinit la seva raó de ser. De fet, aquest equipament és un equipament que l'actual equip de govern ja ens vam trobar i el que nosaltres hem fet des del primer moment ha estat entomar-ho i redefinir-lo. I redefinir, amb un resum molt sintètic, seria que això no serà un museu, sinó serà un centre dedicat precisament a posar en valor el patrimoni cultural i natural del nostre territori, i quan dic el nostre territori estic parlant tant de la vall com de la comarca. Nosaltres aquests són valors rellevants per tal de que des d'aquí i d'altres agents que existeixen puguem generar models sostenibles de desenvolupament econòmic, de desenvolupament social, cultural i natural. Aquest és el nostre objectiu. La posada en marxa de Can Trona es fa amb 5 dels 7 espais disponibles. Tindrem 5 espais. Aquests 5 espais cobrirem. N'hi haurà 2 que de moment els deixarem momentàniament sense servei. Perquè hem volgut posar molt sentit comú, hem preferit començar poc a poc, piano. Entre els nous equipaments, en l'espai central s'hi situarà la nova oficina de turisme, que es trasllada des dels hostalets d'en Bas. Perquè volem aportar també el turisme, des del primer moment ho hem volgut fer, el vessant cultural i natural, turístic també, perquè som una de les portes d'entrada de la comarca. També hi haurà 2 sales d'exposició temporals, que inicialment comptaran amb 2 exposicions cedides pels museus d'Olot i una altra titulada Made in la Vall d'en Bas, amb un recull de productes que es fan en el territori. També s'obrirà l'espai d'exposició permanent, l'Ecomuseu, que vol ser un centre d'interpretació del municipi. És una radiografia molt profunda del que és l'entorn natural i l'entorn cultural del nostre municipi, de la nostra comarca, que el que fa és treballar de forma sintètica els ambients naturals, el clima, vulcanisme, geografia, els estrats naturals, l'ambient entorn al riu Fluvià i la història natural, la història del nostre municipi, des dels primers pobladors fins a l'actualitat. Finalment, l'equipament compta també amb un auditori, amb capacitat per a 130 persones. Aquest està pensat com un espai polivalent que pugui acollir tot tipus d'actes, des de concerts
fins a xerrades passant per conferències o jornades empresarials i activitats organitzades per les entitats de la Vall. A partir de diumenge, quan es celebri la inauguració oficial amb la presència del conseller de Territori i Sostenibilitat, el centre obrirà de dimarts a diumenge de 10 del matí a 2 de la tarda durant tot l'estiu. Els mesos d'hivern s'obrirà els caps de setmana. Pel que fa a equipaments, ahir es va fer la presentació oficial de les obres de reforma de l'alberg Torre Malagrí de Dolot amb la presència del director de l'Agència Catalana de Joventut, CESPOC. En la visita també es va aprofitar per fer balanç de l'ocupació de l'equipament per aquest estiu. En aquesta primera meitat del 2016 ja s'han superat les pernoctacions que es van fer en tot l'any passat. L'alberg Torre Malagrida ha començat la temporada d'estiu amb reformes. El director de l'Agència Catalana de la Joventut, Cesc Poc, juntament amb l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, entre altres personalitats, les van poder visitar. Les obres han estat impulsades per l'Ajuntament d'Olot i l'Agència Catalana de la Joventut i han consistit en la reforma dels banys de la planta inferior de l'alberg. També s'han solucionat els problemes derivats de les inundacions i s'han assegurat que no es tornin a repetir. A més, també s'ha pintat tot l'edifici, fent visible un important rentat de cara. És cert doncs, que amb els anys de la crisi doncs, havia anat baixant, però ara porta 3 anys consecutius remuntant. El 2015 van tenir 8.500 pernoctacions i la nostra previsió és que aquest any creixi més d'un 10%, apropar-nos a les 10.000 pernoctacions. Encara no arribarem als nivells d'abans de la crisi, però ens hi anem apropant. Les instal·lacions se'ns havien quedat una mica obsoletes i ja teníem fins i tot algun problema d'inundacions i així. Ara acabem d'anar a visitar les instal·lacions que han quedat molt i molt bé i per tant felicito que en els que han tirat endavant això perquè era absolutament necessari i crec que ara doncs, és molt més digne. Hem visitat també doncs, la part, les habitacions que ja existien. Crec que en aquests moments doncs, tenim una molt bona oferta. Les obres de reforma han costat entre 80.000 i 90.000 euros, una quantitat de la qual l'Ajuntament n'ha assumit gran part. La despesa s'ha dut a terme per fomentar l'ocupació a l'immoble, després de la millora dels darrers anys pel que fa a pernoctacions. En el que portem d'any, l'alberg ha comptat amb més de 8.500 estades, 400 més que en tot el 2015 i 1.200 més respecte al 2014. Tot i que l'època turística per excel·lència de la Garrotxa és la tardor, per aquestes dates a l'estiu també són molts els visitants que s'acosten fins a la comarca i la majoria volen visitar el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. A més de a peu o amb carruatge, aquest indret tan pintoresc garrotxí també es pot visitar a cavall. Hi ha moltes maneres de visitar la Zona Volcànica de la Garrotxa. De fet, tu miris com tu miris, és un paratge únic, però avui descobrirem una manera original de descobrir-la i de visitar-la. Amb l'Ivan Masoliver, del Càmping Lava. Bones, Ivan, que ens ensenyaràs d'una manera diferent aquests paratges. Sí, pues, primer donar-vos la benvinguda i segonament, pues, com vulgueu, anem a fer la ruta dels volcans. Ho tenim tot a punt, tot preparat, com vulguis, ens fiquem el casc i marxem. Doncs vinga, som-hi! La zona volcànica de la Garrotxa és un dels espais d'interès natural més importants del país. Les formes més habituals per visitar-la són a peu o amb carruatge, i el cavall ofereix una experiència extraordinària. La perspectiva des d'aquesta alçada és totalment diferent a la que es té mentre es passeja, i el paisatge es gaudeix amb més intensitat. Bé, Ivan, estem a mig camí. De moment hem comprovat el que ja nosaltres ja sabíem, que és que la Garrotxa és espectacular. Però per què la gent tria fer-la amb cavall? Què és el que més els agrada? Bueno, pues un dels privilegis que tenim aquí pues, és els paisatges i la gastronomia. O sigui, la gent, com ven aquí, ve amb l'objectiu pues, de veure aquest paisatge de la zona volcànica de la Garrotxa i més poguent-te-la oferir amb cavall, pues, és un dels atractius més turístics que tenim. Avui el sol és de justícia, però tot i així la travessa és agraïda. El volcà Cruscat ens acompanya, imponent, durant tot el viatge. I mentre passegem, l'Ivan ens explica les tècniques de muntar cavall que ens permeten gaudir encara més de la sortida. Ivan, al darrere, la joia de la corona, el volcà Cruscat. Però per arribar fins aquí, quin és el recorregut que hem fet que li feu a la gent? L'inici el tenim des del càmping, Lava, sortim des d'allà, venim a les envistes de la Vall de Batet i fem la parada el que és les envistes del volcà Cruscat, que ja que tenim el privilegi de tenir un dels últims volcans que va entrar en erupció en tota la península ibèrica.
I bueno, pues, totes les vistes aquestes, és tot, tot el que veus ara és tot volcànic, o sigui, a partir d'aquí pues, hi ha uns 42 volcans, aproximadament. Després d'una hora, tornem al punt de partida, al càmping Lava. Ara, ja s'ha de fer això. Des d'avui, el carrer Macarnau d'Olot ha estat tallat al trànsit per obres de millora. Està previst que els treballs s'allarguin fins a finals d'agost, ja que l'Ajuntament vol tenir acabades les obres per les festes d'altura. Aquestes costaran al voltant d'uns 200.000 euros i estan regulades dins del pla d'asfaltatge de l'equip de govern. Aquest matí han donat inici les obres del carrer Macarnau, molt a prop del centre d'Olot. Els treballs de reforma consistiran, bàsicament, en solucionar definitivament els problemes de filtracions des de Sant Francesc que acabaven provocant inundacions fins ben entrada a la plaça Major. També s'ampliaran les voreres, fent-les més transitables per als vianants i igualant-les al llarg de tot el carrer, tirant a terra el queixal que sobresurt a l'alçada de la comunitat de veïns del Cor de Maria. L'objectiu és que les obres estiguin acabades abans que comencin les festes d'altura, per no crear més problemes al trànsit de cotxes i vianants. De fet, l'Ajuntament reconeix que durant els treballs es veurà afectada la vida dels veïns, que no podran aparcar ni transitar a la zona. No hem estat prou atents a poder explicar a tothom que començaven les obres. De fet, les vàrem adjudicar, em penso que era la Junta de Govern de la setmana passada. Intentem anar ràpid per la pressió de les festes d'altura i el plec de clàusules aquest doncs, ha costat una mica més de que tirés endavant. Sabem que generarem problemes als veïns, sabem que en el tema de circulacions generarem problemes i per això doncs, també demanem a tothom qui tingui, que sigui d'aquella zona, que estigui molt atents als anuncis que acabin sortint. Fins i tot es parla d'una doble circulació tot el carrer de les Estires per poder solucionar els temes de trànsit, ho anirem explicant en calma. L'alcalde ha anunciat als veïns que tinguin aparcament a la zona i no hi puguin estacionar aquest estiu a causa de les obres, que se'ls facilitarà una plaça d'aparcament al pàrquing de la plaça Mercat. Properament també es tancarà el trànsit al túnel de Sant Esteve d'en Bas. La restricció es farà dijous des de les 8 del matí i fins a les 5 de la tarda. El tall de circulació, que serà en ambdós sentits de la marxa, es realitza pel manteniment correctiu de l'enllumenat d'aquest túnel de la C63. El túnel de la C63 a Sant Esteve d'en Bas patirà restriccions de trànsit aquest dijous 14 de juliol. Durant bona part del dia, des de les 8 del matí fins a les 5 de la tarda, es tallarà la circulació en ambdós sentits de la marxa. Així, tots els vehicles seran desviats per la via secundària, la C63Z, l'antiga carretera C152, que passa pel poble de Sant Esteve d'en Bas. Segons ha informat el Centre de Control de Carreteres de Vic, el motiu del tall és el manteniment correctiu de l'enllumenat del túnel. Fa només dues setmanes, el túnel de la C63 de Sant Esteve d'en Bas ja va patir restriccions d'aquest tipus. Aleshores, també per manteniment correctiu de l'enllumenat i altres tasques de manutenció. Arriba el moment de fer una pausa, però tenim més informacions. En un moment els explicarem quina és la programació dels concerts d'estiu de Santa Pau. Aquest municipi garrotxer intenta consolidar la música a la fresca al seu nucli antic i a Santa Pau hi acudiran diversos músics d'àmbit nacional i internacional. També els ensenyarem com el xocolater olotí Jordi Ferrer elabora el seu nou producte, la xocolata 1907. Ja fa unes setmanes que està a la venda, però les presentacions públiques no es faran fins després de les festes d'altura. Els donem tots els detalls de seguida després de la pausa. Fins ara. Ja fa unes setmanes que la recepta de xocolata pròpia de Ferrer Xocolata està a disposició del públic. L'anomenada 1907 està tenint una molt bona acollida i serà presentada en diversos actes que tindran lloc a partir de les festes d'altura. La gent pot comprar la xocolata creada per Jordi Ferrer des de principis de maig. S'anomena 1907 per recordar la data de la fundació de la pastisseria Ferrer i ara s'anirà presentant al públic en diversos actes successius a partir de les festes d'altura. Fins a Setmana Santa, més o menys, s'organitzaran aquí a Ferrer Xocolata sis activitats diferents, sis actes diferents, en què diferents personalitats de Catalunya vindran a explicar
el seu món relacionat amb la xocolata, ja des del món de l'economia, des del món de la música, del teatre, el món infantil, el món específicament de la xocolata, i també, per sort, vindran la gent de París que ens van fer la nostra xocolata. La 1907 és una de les 5 xocolates exclusives a Catalunya que han entrat en el programa Ornois del proveïdor de cacau de Ferrer, Cacao Barri. De fet, la recepta ideada per Ferrer va sorgir d'un viatge a la seu central de l'empresa, a França. I per crear aquest producte únic, que té uns tocs afruitats i fumats, s'utilitzen cacaus de diversos orígens, com ara Mèxic i Cuba. Per què es donen aquests gustos o aquests tocs especials? Doncs és per l'origen. El cacau és una planta que s'impregna molt de tots els gustos i olors que té a la vora. Doncs, clar, depenent d'on ha estat recollit el cacau, depèn d'on està la plantació, depèn de què té a la vora, doncs agafa uns gustos o uns altres, i per això ha sortit aquests gustos un xic més fumats, fumats en el sentit d'un toc una mica de fusta, un toc una mica de cafè, però no perquè hi hagi el cafè barrejat, sinó perquè a la vora hi havia plantes de cafè. La 1907 no només s'utilitza per fer tauletes de xocolata convencional, sinó que a Ferrer la fan servir per elaborar molts dels seus productes, que agafen aquest toc especial i tenen molt bona acollida entre la gent. De fet, a Pastisseria Ferrer n'estan molt contents. Està tenint molt bona acollida i molta sortida. Una cosa va relacionada amb l'altra, no? La tasta t'agrada i menys a buscar més, i això és el que està fent la majoria de gent. Sap que existeix aquesta xocolata, venen, la tasten, agrada molt i n'agafen més. A Ferrer Xocolata no només han creat aquest producte propi per vendre'l, sinó que volen transmetre a la gent que el tasti la seva manera d'entendre la xocolata. El Servei de Català Olot La Garrotxa fa bon balanç del curs 2015-2016. Al llarg de l'any s'han recuperat alumnes en relació al curs anterior i la tendència a l'alça ja fa 2 anys que es percep. Els grans reptes del servei, però, no són dins de l'aula, sinó fora. Enguany, el Servei de Català ha augmentat els alumnes inscrits fins a 504 al llarg de tot el curs, que fa poques setmanes que ha acabat. No recuperen els nivells d'estudiants anteriors al 2012, que superaven amb escreix els 700, però sí que hi ha una tendència lleugera a l'alça, que dins les aules permet ser optimista. A fora, però, encara queda molta feina per fer. Crec que un dels àmbits en què hem d'anar incidint cada vegada més és en la formació específica, és a dir, formació específica que ens han de demanar entitats, empreses, i és on ara estem treballant, per arribar també a altres àmbits. I sobretot el que hauríem d'incidir, que insisteixo moltes vegades, és que la llengua no es quedi a l'aula, sinó que surti a fora. Ja sé que la gent que és catalana parla català fora, però molt sovint quan troba gent estrangera li parla castellà. Aleshores, el que fem a l'aula ho desfem a fora, és com la Penèlope, teixint i desteixint tot el dia. No? Aleshores, convé sobretot fer activitats culturals perquè la gent catalana s'adoni que cal parlar en català als estrangers. Entre les activitats per fomentar la seva tasca, el Servei de Català i els seus alumnes col·laboren en diverses iniciatives. Han fet un programa en una ràdio local garrotxina, han tirat endavant la iniciativa Músiques del Món per apropar la seva cultura musical, o el mateix servei fa part de la ChatCat per apropar la llengua als joves estrangers. Tot i això, el perfil característic de l'alumne del servei és el d'una dona d'entre 30 i 50 anys, cosa que també posa de manifest a quin públic fa falta atreure encara. I Santa Pau ja es prepara per una nova edició de les Nits Musicals d'estiu. Diverses places i llocs emblemàtics del centre històric del municipi acolliran diferents concerts que en la seva segona edició tindran lloc des d'aquest proper dissabte i fins a principis d'agost. El nivell de les Nits Musicals de Santa Pau va a més en la segona edició d'una iniciativa que ja manifestava amb molta força l'any passat. Es tracta de concerts i espectacles que es duen a terme en llocs emblemàtics del casc antic del poble i que donen un molt bon ambient a les nits d'estiu santapauenques. Enguany obrirà la llauna l'Esbar d'Olot amb una actuació que no és purament un concert, sinó un espectacle anomenat Vint, per inaugurar per la Porta Gran i amb arrels tradicionals. Per iniciar aquestes nits, el que fem és, no és una actuació que sigui un merament musical, sinó que és un espectacle, que és l'espectacle de l'Esbart Olotí,
que realment porta uns anys que varen tornar a recuperar aquestes tradicions catalanes, i l'espectacle que presenten, una part és de dansa catalana i una altra part és dansa contemporània. Val? A banda d'aquest espectacle, el primer de tots que es durà a terme el proper dissabte a partir de les 10 de la nit a la plaça Major, també es gaudirà de la presència de la prestigiosa Orquestra de Cambra de l'Empordà, que de ben segur tindrà una gran assistència de públic a la plaça dels Valls, sent l'últim concert de les nits musicals el proper 6 d'agost. La Fàbrica dels Liet, amb una soprano i un piano, també captivaran el públic a la plaça de l'Absis el 23 de juliol, i el guitarrista canadenc Jacob Cordover farà una aturada en la seva gira per ser també a la Garrotxa. Es podrà veure un concert al Portal del Mar el 30 de juliol. En aquesta ocasió hi ha la possibilitat, reservant a través de la pàgina web del Patronat de Turisme de Santa Pau, de sopar abans de l'actuació. Tots els concerts tenen un caire tranquil i començaran ben entrada la nit, donant un ambient estiuenc i musical als bonics carrers i places del nucli antic de Santa Pau. Arriba el moment de fer un cop d'ull a la situació meteorològica, que presenta canvis per als propers dies. A curt termini s'espera l'arribada d'una massa d'aire fred en alçada, que suposarà un clar descens tèrmic i un augment de la inestabilitat, que avui anirà a més a mesura que avanci el dia. No es descarta que les nuvolades puguin descarregar algun ruixat, que també podrien produir-se i de forma local petites tempestes i calamarsades. Les temperatures seran una mica més baixes a causa d'aquesta massa d'aire fred. La previsió els l'amplia en uns minuts Roger Soler en l'Espai del Temps. Això serà, però, després de donar un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui. El Centre de Cultura i Natura Can Trona de la Vall d'en Bas ja és una realitat. El que va néixer com el Museu del Camp d'aquest municipi s'inaugurarà diumenge sota un nou nom, una nova imatge gràfica i totalment redefinit. Aquest Centre de Cultura i Natura neix amb 5 espais oberts, entre ells la nova oficina de turisme i l'exposició permanent de l'equipament, l'Ecomuseu. Avui han començat les obres del carrer Macarnau, que provocaran durant l'estiu alguns talls de trànsit. L'Ajuntament vol tenir acabats els treballs per les festes d'altura. Les obres costaran al voltant d'uns 200.000 euros i estan regulades dins del pla d'asfaltatges del consistori. Els problemes d'aparcament i de trànsit afectaran especialment els veïns al llarg de l'estiu. L'Alberg Torre Malagrí de Dolot ha començat la temporada d'estiu superant les pernoctacions de l'any passat. En el que portem de 2016, l'equipament ha comptabilitzat més de 8.500 estades, 400 més que en l'any anterior. Per millorar l'ocupació, s'han fet reformes als banys i a la planta baixa de l'edifici. El cost ha estat superior als 80.000 euros. El Servei de Català d'Olot i de la Garrotxa fa bon balanç del curs 2015-2016. Al llarg de l'any s'han recuperat alumnes en relació al curs anterior i la tendència a l'alça ja fa 2 anys que es percep. Els grans reptes del servei, però, no són dins de l'aula, sinó fora, per aconseguir que la gent parli en català als estrangers. Això és tot. Ja saben que les informacions que els hem fet arribar en l'edició d'avui les poden recuperar a la pàgina web www.olot.tv i també a les xarxes socials d'Olot Televisió. En aquestes mateixes plataformes poden mantenir-se al dia de les darreres notícies que afectin la Garrotxa. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimarts. Estan cansats de la calor? Doncs els hi portem bones notícies, perquè esperem un refrescament important de l'atmosfera de cara a les pròximes hores, que comença avui, s'allargarà demà i tindrà continuïtat una mica de cara a dijous i divendres, tot i que s'aniran recuperant lentament aquests termòmetres ja de cara al cap de setmana. I aquest canvi de temps ve també marcat per un increment lleuger de la inestabilitat. Aquesta tarda els ruixats i les tempestes poden fer acte de presència, especialment a l'oest i al sud-oest de la comarca Riudaura, la Vall de
d'envàs i sobretot a la serra transversal poden descarregar amb fenòmens tempestuosos i potser amb fortes ratxes de vent i amb aparell elèctric. Fotografia que ens capta amb els servidors d'arxiu des de Sant Jaume de Llierca. Què ha de passar de cara a les pròximes hores i en referència a la jornada de demà? Doncs que no veurem el sol a pràcticament enlloc i durant tot el dia. El cel estarà gris, un dimecres tapat a tots els municipis garrotxins perquè no tindrem cap front ni cap perturbació, però aquest front d'avui que ens creua demà deixa una massa d'aire saturada, propensa a la condensació a les capes baixes troposfèriques que farà que les clarianes siguin molt cares de veure. Potser sí que hi ha alguna escletxa puntual de sol, però en general els núvols seran compactes, els núvols seran gruixuts, però no deixaran precipitacions. Potser la tarda vespre alguna gota cap a Riu d'Aura, cap a Sant Salvador de Bianya, però són fenòmens extremadament puntuals. I aquesta absència de radiació solar, juntament amb l'enretirada de la massa d'aire càlid, farà que encara baixin més les temperatures de cara a demà. Observi les màximes 24, 25, 26 graus a tot estirar i observin a la vall de Bianya o a la vall d'Envàs o a les planes d'Hostoles. 22, 23 graus de màxima. Són temperatures sensiblement més baixes que el cap de setmana passat quan les màximes superàvem amb escreix aquests 32, 35 graus. Per tant, màniga curta al migdia sí, però serà un ambient molt suau, molt agradable a les hores centrals de la jornada i fins i tot haurem de necessitar alguna peça de màniga llarga a primera hora del matí durant el vespre, amb temperatures mínimes entre els 14 i els 15 graus. La resta de comarques de Girona entra lleugeríssimament una mica de tramuntana al nord de Cap de Creus, però el fet de que no entri una tramuntanada evident no netejarà els núvols. Hi haurà una massa d'aire saturada a les capes baixes troposfèriques i un buit de vents tècnic que incrementaran la possibilitat de condensació. Per tant, un dimecres amb cel tapat, amb molts núvols a tot arreu, però amb poca pluja o gens. Potser alguna gota entre Ripollès i Osona durant la tarda, però són fenòmens extremadament puntuals. Els núvols seran compactes, apaivagaran o pràcticament impediran que hi pugui entrar radiació solar. Hem posat alguna clariana esporàdica perquè n'hi pot haver, però seran transitòries, efímeres i traïdores. I això sí, hi haurà més clarianes a la Cerdanya. Serà la comarca de la demarcació gironina on farà, entre cometes, més bon temps. No farà un sol radiant, però sí més clarianes que la resta, on els núvols seran més compactes. Baixaran les temperatures, desapareix momentàniament la xafogor i també el termòmetre marcarà valors d'entre els 22 i els 27 graus. Així doncs, un ambient molt més confortable, molt més suportable. Els pròxims dies, tendència que el mercuri es vagi recuperant lentament i que els núvols vagin a la baixa fins a pràcticament desaparèixer ja de cara a inicis del cap de setmana. Dijous encara els núvols seran abundants. A la vall d'Hostoles, l'ambient variable, la resta més tapat durant la tarda. Divendres hi haurà núvols alts i algunes nuvolades de tarda a la serra transversal, temperatures que comencen a recuperar una mica alguns graus i dissabte recuperaran una mica més, tornaran les constants estiuenques sense fer tanta calor com aquest cap de setmana passat, màximes de 30-33 graus, no tanta calor, calor d'estiu però no tanta, amb algunes nuvolades de tarda a la vall de Bianya o a l'Alta Garrotxa Occidental sense deixar precipitacions. Sortim a l'exterior i veiem com sortia el sol ahir al matí, aquest sol de l'inici de setmana de dilluns que encara era càlid, fotografia de Manel Serra des d'aquí, des d'Olot. Observin quina fantàstica posta de sol crepuscular des de la vall d'Envàs, diumenge a la nit, diumenge al vespre, imatge que ens capta amb el Xerba d'Osa, una fotografia d'arxiu de la tempesta que queia al nord d'Osona, que pot resumir el temps d'aquesta tarda vespre. Fotografia que ens envia en Josep Maria Costa. Observin quin ambient més emboirat, quina visibilitat més invisible, valgui la contrarredundància, des del Santuari de la Salut. Fotografia que ens capta la nit a Valeri. Demà podrà ser una jornada així, perquè els núvols compactes faran que a mitja muntanya aquests núvols siguin forma de boira, en forma d'estrats, perquè es troben a una alçada de 700-800 metres. L'última imatge, segant a tot drap, des de la comarca d'Osona, des de Gurb. Fotografia que ens capta la Mili Vilamala. És temps de cega a molts punts de l'interior del país i també aquí a la Garrotxa, i aquesta fotografia n'és un testimoni. De moment això és tot, tornem demà, que vagi molt bé.